D'entrada, per situar-nos, aquest acte consta de dues parts. Els il·lustradors, els correctors, els traductors i altres components dels il·lustradors seran a les diferents parades signant les seves obres. La literatura del Consell per la República de Terrassa ja es posava en marxa fins a la data d'avui per preparar la seva... Bon vespre a tothom. Abans que cap altra cosa, agrair aquesta invitació i la confiança... Em van demanar que parlés del maltractament del català durant el franquisme. Per fer-ho, m'agradarà fer també al final una petita reflexió sobre la situació present. Aquest acarnissament que deia ara en contra del català, sinó que formava part de l'essència, de la concepció que ells tenien del que és Espanya, important per poder-nos controlar. Per altra cosa és provocar discurs.